Aquesta exposició consisteix en una sèrie de peces de producció nova. Hi ha una part d'instal·lació audiovisual i una part de fotografia expandida. Hem intentat crear com un laboratori de ficció arran de la meva manera de mirar, l'ull que mira, i d'alguna manera la càmera és una extensió del meu ull, que sempre he intentat col·leccionar, recol·lectar, posseir certes parts del subjecte que tinc al davant, i per tant hi ha com una mena de laboratori amb elements, fragments de cossos, d'ulls, de pell. Sí, fragments, també un fragment no és un cos humà, però també tenim un fragment aquí a l'entrada d'un altre element, un altre fragment, i buscant aquesta idea una mica ficcionada, però que d'alguna manera parles de com jo sempre miro i el que vull extreure o aconseguir, una mena de possessió que mai és real, perquè mai l'aconseguim, però hi ha un punt de voyeurisme, hi ha un punt d'obsessió, hi ha un punt de possessió que d'alguna manera s'intenta aconseguir-ho de manera fílmica, fotogràfica, tot i que és una ficció, sabem que mai s'aconsegueix, però és aquesta voluntat d'intentar assolir-ho.